Què cony fas tu aquí? Res, que m'han dit que no et trobaves bé i he pensat que voldries fer una visita. Però, tio, jo no t'he trucat. Per què has vingut? Què li passa? Està en coma. Tio, pots marxar ja? Crec que podríem ser amics. Però si tu no tens amics, mai n'has tingut cap. Ja pots marxar d'aquí. No necessito la teva amistat de merda. Però qui et penses que ets, tu? Què et creus, que pots decidir qui pot ser amic teu i qui no? Ets un merda, això és el que ets. Ja et passaré un altre dia. Cuida't. Perdona'm, Ignasi. Ignasi. Perdona'm, no et volia dir això. És el meu llit, aquest? Sí. Això és vida. Tot el dia de llit en llit. Després et portaré una cadira de rodes. Em podré aixecar avui? Ho has de fer. Ja t'ho explicarà el metge després. És important que avui et moguis una mica pel tema de la circulació de la sang cap al monyó. Puc donar un consell? Si no vols, no te'l dono, Sí, esclar. Crec que en tots aquests anys he portat un centenar de xavals sense cama des de l'UBI fins a l'habitació. I m'he donat el que us espanta. És dur això que et diré, però aquesta mateixa nit ves al lavabo i et mires de cos sencer en el mirall. He vist que com més trigueu a fer-ho, més complicat és de superar-ho. Què? Ve de gust una mica de velocitat? Sí? Sí? Em pensava que estaries tot el dia a l'UBI. Havia de tornar. Hem d'acabar de formar un grup, no? Per cert, m'has de deixar una altra pulsera. Mola. Bueno, me'n vaig i us deixo aquí, fent aquestes coses de mare-fill tan horribles de veure. Espero! Ai, va, Marí! Vine! No te seguis aquí encara. Perdona, Jordi, en fi. No me n'havia donat. I el pare? El pare. Ha hagut de... Ja, com sempre. No vols menjar més, Nuno? No, no tinc gana. A més, no m'aguanta res l'estómac. No, ja ho veig, ja. Ja no tens estómac per a aquestes coses. Mai millor dit. Es pot passar? Esclar. Mira, Nuno, et presento el Lleó, el meu company de gimnàstica matinera. Ell és el Nuno, el meu company d'habitació nocturna. Encantat. Aquest és el nen tan llest de qui sempre parles. S'intenta ser llest, encara que no sempre s'aconsegueix. I què vols, Lleó? Excepte per fer intercanvis no veniu mai a aquesta planta de vells. Ha anat bé allò de la recerca de la cama? Doncs sí, mira, per això venia, per negocis. Podem sortir fora un moment? Negocis? Esclar. M'encanta. Molt bé. Sortim. Que vagi bé. Adéu. A veure, avui he estat veient cames i resulta que la que m'agradaria tenir, doncs, no la paga la Seguretat Social. És més cara. El meu pare, com ja t'he explicat algun cop, doncs no té gaires diners. I no en té. I he pensat que si tot va bé, em podries deixar els diners i jo als 16 em posaré a treballar i t'assionaré a poc a poc. A veure. Ho faré, no et preocupis. Jo sempre compleixo tot el que prometo. Espera. A veure, anem a pams. Quants diners necessites?
26.000 euros. Me cago un cony, aquesta cama costa un colló. Sí, mira, jo també ho vaig pensar. Una cama que costa un colló. Si vols em puc posar a córrer els 15, si necessites que et tornis diners més aviat. I la que paga la Seguretat Social, quin problema té? Doncs que és una merda de cama. Jo vull una cama per tornar a fer vida normal. No és un caprici, és una necessitat. No, ja m'ho imagino. Te'ls deixaria, però no en tinc. No tinc diners. Collons, vostè és gran. Ha de tenir diners. Però no em vaig guanyar mai gaires. Ho sento, si en tingués te'ls deixaria. Ja se m'acudirà alguna altra idea. Vinga, vagi bé. Hola, Roc. Gràcies per ajudar-me a tornar. Jo vinc a complir la meva promesa. Però abans vull que siguis d'un grup. N'estem formant un i crec que tu has de ser imprescindible. Un amic del Lleó ens va dir que l'imprescindible és tan bàsic que sense ell el grup no existeix. És a dir, sense tu no serem res. Així que segur que tornaràs aviat. Benvingut al grup, Roc. Hola, em dic Jordi. Encara que no s'ho cregui, vaig conèixer el seu fill en un somni. I em va donar un missatge. No va ser culpa seva. No ho va ser. Només em va dir això. Ah, i que deixi de treure la llengua quan retalla, perquè si no algun dia se li enduran. Em vaig sentir bé. Sabia que allò era dur per la meva mare, però que li donaria un any més de forces per lluitar per mi. Soc navegant solitari, soc mariner sense port. Aquell dia havia estat un dia de pèrdues i guanys. Pèrdues de nois que creien que tenien molts amics i potser no en tenien cap. El meu rellotge sóc jo, Pèrdues de gent que no poden tenir la cama dels somnis. que allargo les hores. Tu, vell timó que m'ajudes. I finalment, pèrdues tan recents que encara no hi trobes el guany. Treu-me d'aquesta tempesta, treu-me que ja no puc més. Seguint una estrella, potser em vaig perdre el cel i vaig perdre el seny. Dóna'm força per cridar, que no soc d'aquí, tampoc soc d'allà, la meva terra és el mar. Dóna'm força per cridar, que jo soc de mi, no soc de ningú i
sempre així serà. Respira bé. Respira fons. Com pot un nano tan petit tenir atacs de cor? I quins faltaven? El lleig i el guapo. I tu no pots ser guapo? Què fas aquí, Toni? Parlo amb el... com et dius? Roc. Parles amb el Roc? Ell parla amb mi. Tu a mi no em vas dir, no t'ha dit res. Vols formar part d'un grup? Sí, tots els del grup són com tu. Què fas? Tu saps que aquest és l'esmorzar de la Cristina? Tens poques mal, el teu germà? Espera't 5 minuts, ja tornarem. Dona! Tu qui ets del grup? El líder. Una merda. El líder seré jo. Què fas? Tu ets la noia, no? Sí, tu no ets el llest, d'això no hi ha dubte. El silenci que m'envolta és la solfa que em fa viure i ser lliure.